Hola, el tema d'aquest tutorial és el fòrum estàndard d'ús general. Ara mateix veurem les característiques i utilitats pràctiques d'un fòrum estàndard per a ús general. Una de les característiques principals és que qualsevol alumne o alumna pot iniciar un o diversos temes de discussió o afegir una contribució per portar a terme una tasca concreta. El fòrum estàndard d'ús general és un fòrum interactiu. Els estudiants poden respondre als missatges o fer comentaris a les aportacions dels altres. Els temes de discussió, els missatges, les contribucions s'ordenen en fils de discussió. Ara veurem una mostra pràctica d'un fòrum estàndard d'ús general dins d'un curs Moodle. Aquí ens trobem dins d'un curs Moodle. Tenim un fòrum d'anuncis, que és un fòrum que no és interactiu, sinó que és unidireccional. I aquí tenim diferents modalitats de fòrums dins de l'apartat fòrum. I aquest és un fòrum estàndard d'ús general. Ja porta el títol Propostes culturals per a les vacances de Nadal. És un fòrum estàndard, però el tema d'aquest fòrum és aquest. Els alumnes han de clicar aquí per afegir un tema de debat i després poden editar-ho tranquil·lament. Poden posar l'assumpte de la seva aportació i aquí tenen les eines d'edició que són molt fàcils d'utilitzar. Es poden afegir imatges, afegir un àudio, un vídeo i treballar una miqueta el layout. I enviar al fòrum. Bé, ja tenim dos contribucions a aquest tema de dos alumnes ficticis que he creat específicament per a aquest tutorial. I aquí tenim la proposta cultural de teatre, 4 dones al límit. Veurem com està feta. És la meva proposta cultural, aquesta obra de teatre, i a més posa el link per anar directament a l'obra de teatre i veure de què tracta i on es poden comprar les entrades, etc. L'altra proposta cultural és d'Ariana, però abans de veure l'altra, aquí els alumnes poden també fer comentaris a les propostes fetes ja. Aquí tenim un comentari de l'altra alumna, que és gràcies per la teva proposta, sona molt interessant i segur que m'agradarà. Anem ara al fòrum i veurem l'altra proposta cultural. És un espectacle de màgia i també tenim el link posat perquè els alumnes puguin veure de què va aquesta activitat. Bé, com veieu, aquest encara no té cap comentari. Si entra un alumne pot respondre i fer un comentari i enviar-lo al fòrum o respon de forma privada. D'aquesta manera, aquest comentari aniria directament a aquest alumne. De forma privada pot proposar, podem anar junts a aquesta proposta cultural. Bé. Aquí tenem, per tant, es mostren les propostes fetes, els temes de debat, el que sigui, en fils, ¿vale? Com línies sempre. Un recordatori important és que els estudiants disposen de 30 minuts per continuar editant les seves contribucions, comentaris i respostes després de publicar-les. De totes maneres, jo penso que en un futur aquests 30 minuts els trauran fora. Bé, continuem. El següent tema important és com es dissenya un fòrum estàndard d'ús general. Ara veurem la part tècnica d'aquest tema. Ara ens tornem a situar dins d'un curs Moodle. És un Moodle que està semibuit. Aquí tenim fòrums d'anuncis que són unilaterals, però anem al tema 1 i volem afegir un fòrum estàndard d'ús general.
Per fer això anem primer al mode d'edició que està aquí a dalt, a la dreta. I ara podem afegir una activitat o un recurs. El tinc ja destacat aquí el fòrum. Sempre quan cliqueu a I és la informació i aquí surten explicacions sobre el que significa un fòrum. Bé, afegirem doncs aquest fòrum, el nom del fòrum. Podem crear un fòrum de consultes i preguntes sobre temes de la classe. I en aquest fòrum poden intervenir tots els alumnes. Per tant, no tan sols és el professor o la professora els que han de respondre a aquestes consultes. Aquí es pot afegir una descripció. Si s'habilita la descripció de dalt, es mostrarà la pàgina del curs, a sota de l'enllaç o a l'activitat o el recurs. Si s'escriu, sortirà a l'activitat, però si poso aquí mostra a la pàgina del curs, sortirà també a la pàgina. Bé, això és opcional. Tipus de fòrum. Aquí és on hem de fixar-nos quina tipologia de fòrum volem. Aquí ja tenim per defecte predeterminat sempre el fòrum estàndard per a ús general. Si volem afegir una altra tipologia de fòrum, s'ha de clicar, s'ha d'obrir aquesta pestanyeta i aquí tenim cada persona inicia un debat, fòrum de preguntes i respostes o fòrum com un blog i un debat simple. El que ens interessa és aquest, que és el que està marcat. Si cliqueu aquí, tenim també, hi ha 5 tipus de fòrums i una explicació curta sobre de què va el tema. Ens interessa ara el fòrum estàndard per a ús general, que és aquest. És un fòrum obert en el qual tothom pot iniciar un tema de debat nou en qualsevol moment. Molt important. Bé, ja tenim seleccionada la tipologia de fòrum. Ara la disponibilitat. Aquí hi ha 2 disponibilitats diferents que es poden activar. Una, la data de venciment. Aquesta data de venciment significa que és la data fins a la qual s'espera que s'enviïn missatges al fòrum. Tot i que aquesta data es mostra al calendari com a data de venciment per al fòrum, és possible enviar missatges després d'aquesta data. Si no volem que s'envien missatges després d'aquesta data, s'ha d'establir una data límit al fòrum, no la data de venciment. La data límit, que és la que consta aquí a sota, significa establir una data per tal d'evitar que s'envien missatges després d'aquesta data determinada. D'acord? És la diferència entre les dues. El següent tema és el comptador de fitxers adjunts i paraules. Aquí tenim la mida màxima dels fitxers. Es pot aquí afegir. Entenc si ja va bé. El nombre màxim de fitxers adjunts. Es pot posar, no sé, 5, 3, el que vulgueu. I aquí també una eina útil es mostra el nombre de paraules. Aquí posa de forma predeterminada no. Si voleu especificar que hi ha un nombre de paraules delimitat, doncs cliqueu ací i això significa que s'especificarà si el nombre de paraules de cada missatge s'ha de mostrar o no. Si ens interessa que es mostri perquè diem que ha de fer una contribució d'un màxim de 240 paraules, doncs és útil que estigui activada. El següent tema, subscripció i seguiment. El mode de subscripció. Predeterminat està la subscripció voluntària i podem posar una obligatòria si volem que tothom rebi i participi. Automàtica. L'usuari la podrà cancel·lar, si vol, i no es permet la subscripció. Aquí normalment la que està ja per defecte és la voluntària. Més informació sobre el tema sempre les teniu aquí, sota el signe d'interrogant. El que és important és que la subscripció a un fòrum significa que la persona rebrà còpies per correu electrònic dels missatges del fòrum. Seguiment dels missatges pot ser opcional.
si els alumnes volen, han de clicar ells mateixos que volen rebre una notificació cada vegada que algun alumne fa un comentari o puja algun tema al fòrum. El bloqueig del debat bloqueja els debats després d'un període d'inactivitat. Això es pot fer si a un li interessa. Aquí ja serien 3 mesos, etc. Posar la data. Llindar de missatges per blocar, període de temps, en principi predeterminat és cap bloqueig, però si a un li interessa fer un bloqueig d'una setmana, ho pot fer aquí. Qualificació de tot el fòrum. La qualificació s'ha d'especificar aquí i, com veieu, es pot seleccionar el tipus de qualificació que s'utilitzarà en aquesta activitat. Es pot triar entre escala, podreu escollir una escala en el menú desplegable, o es pot utilitzar la qualificació per puntuació i es pot introduir el valor màxim de la qualificació per a aquesta activitat. D'aquesta manera sortirà dins del llibre de qualificacions. ¿Vale? Si posem escala, aquí ja s'obren el mètode, quina tipologia, si va per rúbrica o hi ha una guia, etc. Categoria. Si es creen categories dins el llibre de qualificacions, es pot crear la categoria de fòrum i ja s'afegiria a fòrum. La qualificació per aprovar, paràmetre per defecte per a notificar als estudiants de si reben una qualificació, sí o no. Això també es pot activar o no. Puntuacions, rols amb permís per qualificar. Clar, l'activitat ha d'estar disponible i aquí tenim mitjana de qualificacions, la mitjana de totes les contribucions al fòrum, o la qualificació màxima, la mínima, la suma de totes les qualificacions, etc. Es pot afegir aquí. Paràmetres comuns de mòduls. Això es pot imposar l'idioma aquí. Si és un curs en alemany, doncs alemany, anglès, etc. I si tenim mode de grups, es pot especificar que aquest fòrum en concret és per un grup determinat. Si tenim grups separats, com sabeu, els alumnes no poden veure les activitats dels altres grups, tan sols les dels seus. Grups visibles significa que poden participar dins del seu grup, però poden veure també les activitats de tota la resta de grups. Restriccions d'accés. Es pot afegir aquí una restricció, s'han de fer una tasca prèvia per poder fer aquest fòrum. I compleció de l'activitat. Aquí es pot posar que sigui manual o els estudiants poden marcar de forma manual l'activitat com a completada o si es compleixen les condicions. La condició pot ser que han de rebre una qualificació per aprovar. O requereix contribucions, han d'haver fet 3 contribucions dins de tot el fòrum, han d'haver obert un debat almenys o 2 debats, també es pot especificar si són consultes, almenys 2 consultes, o han d'haver d'enviar respostes als debats, aquí 3 respostes, etc. Això pot especificar el professor aquí. I s'espera que es completi fins a aquesta data, que s'habilita. Bé, des dels canvis i torna al curs, ja tenim aquest fòrum creat, el fòrum de consultes, que havia creat pel tema 1 i s'ha posat aquí. Bé, està aquí, que és un fòrum d'estàndard d'ús general. Com veieu, ja posa aquí també les indicacions. Han de començar al mínim de 2 debats, han d'enviar unes 3 respostes en total i 3 missatges al fòrum. Si ara desactivem el mode d'edició i anem aquí al fòrum creat, veureu que els alumnes poden afegir temes de debat.
Vale? I aquí està la qualificació dels usuaris, que el professor pot clicar aquí. Aquí estic jo com professora editora, per tant jo puc qualificar els usuaris. Si estigués amb el rol d'alumnat, puc veure les meves qualificacions, però jo no puc qualificar ni a mi mateixa ni a la resta de companys. Torno al meu rol normal i surt la possibilitat de qualificar. Per últim, vull comentar una miqueta l'aprofitament que es permet aquesta tipologia de fòrum. El fòrum estàndard d'ús general fomenta la participació i la interacció general entre els estudiants. Es poden crear moltes tipologies diferents de fòrums. Fòrum social, fòrum de debats, fòrums temàtics, fòrum de recomanacions, un fòrum de lectures, fòrum de propostes, fòrum de consultes, etc. Bé, ara hem arribat al final d'aquest tutorial sobre el fòrum estàndard d'ús general. Un salut, adeu.